Vivim en una societat plagada d'informació i, com deia el periodista Ramon Barnils, l'excés de llum no hi fa veure, encega. I aquesta infoxicació fa que no puguem diferenciar les notícies verdaderes d'aquelles fake news o les notícies rellevants d'aquelles que no ho són tant. Es tracta que busquem informació veraç i opinions plurals perquè ens fem una composició més polièdrica del que és el món. I per això és important que busquem mitjans rigorosos. Hi ha diversos ítems a tenir en compte, però jo crec que n'hi ha 4 de rellevants. El primer és anar més enllà del titular i llegir-nos el contingut, per saber si el que diu el titular és enganyós. El segon ítem important és saber qui és l'autor d'aquella notícia, si és un periodista i, per tant, té una vocació de servei públic a l'hora d'escriure aquesta notícia, o si, per exemple, són altres agents, com tertulians o alguna part interessada. El tercer punt important a tenir en compte són les fonts d'informació. Han de ser plurals i rellevants. És important saber la naturalesa del contingut. És un contingut només periodístic o és un contingut publicitari? És un publireportatge o un contingut patrocinat? Això ens diferenciarà l'interès de la notícia. La informació a Catalunya i a l'Estat espanyol està copada per 7 grans grups mediàtics que controlen diversos mitjans de premsa, de ràdio i de televisió. I, paral·lelament, han aparegut cada vegada més mitjans independents que són més petits i que no tenen aquest control de bancs i de grans multinacionals. Un bon periodisme requereix temps i això són diners. La qüestió és que hem de decidir qui paga aquests diners, o les grans corporacions amb els seus interessos o molta gent perquè aquest periodisme sigui de servei públic.